Després de disputar un partit cada 4 dies durant el febrer, el Reus ha iniciat un març igual o més intens que el mes anterior. Un mes que ha començat amb els quarts de final i les semifinals de la Copa del Rei i que continuen amb el Reus Sporting de la Lliga Europea d'aquest dijous i el clàssic de l'hoquei Lliga contra el Barça de diumenge. En poc menys d'una setmana, el Reus haurà jugat 4 partits. Si bé és cert que després del clàssic els rojinegres tindran una setmana fins al pròxim duel de l'hoquei Lliga, el diumenge 19 a la pista del Voltregà, a la següent els de Jordi García jugaran bona part de les aspiracions per accedir a la final a 8 de la Lliga Europea contra el Barcelos el dijous 23. 3 dies més tard, els rojinegres rebran la visita de l'Alcoi en un duel que es jugarà el diumenge 26 al Palau d'Esports, com la majoria d'aquests enfrontaments. Entre febrer i març, els rojinegres hauran jugat 8 partits de l'hoquei Lliga, 2 de la Copa del Rei i 4 de la Lliga Europea. En total, 14 duels en 59 dies. És a dir, un enfrontament cada 4 dies, una càrrega poc habitual en els darrers cursos. Es juguin els duels que es juguin, el Reus arriba en un molt bon moment al principi del tram decisiu de la temporada.